La federació es va crear amb l'esperit una mica sorprenent, si voleu, perquè estem parlant de l'any 81, en la que se'ns convoca en 25 cooperatives importants de Catalunya, el conseller d'Agricultura d'aquell moment, que era l'Agustí Querol, una mica parlant de la reconversió del moviment cooperatiu, perquè pensem que el 81 encara estava en l'estructura franquista, per dir d'una manera, i per tant ens planteja això davant de les 25 cooperatives. Jo en aquell moment era president de Covides i per tant les 25 cooperatives eren les més grans de Catalunya, agràriament parlant. Bueno, els inicis van ser complicats perquè jo recordo, partint d'aquesta reunió que he dit abans, es va crear una comissió en la que havíem d'inventar-nos una cosa que no sabíem exactament què havia d'acabar. Fèiem unes reunions a l'Hotel Bellaterra, en la comissió vam intentar fer uns estatuts, que a última hora es van fer, però creant una institució que no hi havia cap exemple enlloc. En aquell moment les cooperatives necessitàvem de tenir una reestructuració democràtica, bàsicament, que no era el que hi havia fins a aquell moment, perquè eren les antigues OTECOs, i per tant es plantejava modernitzar-ho i a més democratitzar el moviment cooperatiu. I sobretot també aglutinar per sectors, perquè no anés cadascú per ell, que era una mica el que estava passant. Més que cadascú per ell, potser el que funcionava era molt a nivell provincial. Hi ha uns quants moments claus amb la meva presidència que jo la primera posaria que, per exemple, quan vam decidir amb un consell rector a intentar reorganitzar el moviment cooperatiu espanyol. Aquesta, com en altres qüestions, no sempre ens n'hem sortit gaire bé,